A partir del febrer, la masoveria de Villaflora rebentarà. El divendres 15 de febrer comença Masoveria Activa. Masoveria Activa. un gran projecte. Ada us ha preparat un seguit de concerts cada 15 dies per activar els divendres maresmencs. Divendres A Canet de Mar. Esteu preparats? Aquest mes de febrer tindrem Divendres 15. Actuaran els canetencs Crash i el grup de rock pop de Sant Pol Pisar. Per ser el primer concert, el farem als 4 cantons. Masoveria Activa. Concerts gratuïts. Sí, concerts gratuïts. Els divendres a partir de les 11. A Canet de Mar. Més informació a les www.dlmradio.tk. Masoveria Activa. Donem una oportunitat a la música I al poble. i a la festa. I els músics. Us hi esperem.